El del Celta m'agrada i em sembla equip de moda carrera. El del Celta és molt diferent, molt original i sempre me l'he mirat molt. El del Real Madrid, ho veieu bé o ho veieu massa petit? Té, el faig més petit, ja està, ara sí que es veurà bé. Vinga, Joan, ara em mullo. El primer és una puta merda, el segon estava bé, aquest aquí tot blanc i negre molava moltíssim i el dia que el tornin a fer així blanc em molarà molt. A mi, aquest del 2001-2015 millora molt aquest, o sigui, aquesta mena de daurat, això és infumable. Aquest no m'agrada gens. Aquest d'aquí ja millora molt, però sí que és cert que hi ha com... Saps? Blau, groc, amb una mica de blanc és millorable. I, aviam, l'actual... És que l'actual no és aquest, l'han tornat a canviar, no? Aquí diu 2015. Real Madrid Escudo Nuevo. Busquem-ho en castellà perquè ho posa en català i no te'l troba. Crec que és aquest el nou. Em mola bastant, però és aquest? És que no me'n recordo, no l'han arribat a implementar. Em falla, o sigui, entenc l'intent de deixar el contorn. No sé, haguéssim pogut tornar també al lila, perquè hem volgut aquí mantenir el blau. Mira, sí, no, aquí estan a favor del lila. No m'acaba de molar a mi el del Madrid. L'actual és un altre, això és horrorós, bla bla bla, història que tu hiciste, història por hacer, no sé què, ara et sortiran tot ple d'anuncis Real Madrid GG, busca el Twitter del Madrid... no, tenen el mateix, perquè crec que van fer el mateix que el Barça, es van rajar i no el van posar. Aquest no és tan lleig com algun dels altres que hem vist, però no, a mi no em motiva, o sigui, per mi és un està bé i d'aquí no passa. El del Múrcia, un altre escut triangular que està bé, a la línia del d'Albacete, però no tan bé. El deixarem per aquí. I el de l'Oviedo em mola molt. Molt allargat, que també és així diferent, però queda una coseta ben posadeta darrere l'altra. La corona aquesta, que és molt minimalista, que no és tan barroca com la del Madrid, que no m'agrada gens, la del Madrid és molt carregada, té moltes perletes, té moltes coses. Aquestes són només dos colorets, queda bé. A mi m'agrada el de l'Oviedo, el deixo equip de moda carrera, sincerament. La Reial Societat és topíssim. I a sobre, tard o d'hora faran un nou disseny i molarà encara més, espero. Però a mi el de la Reial Societat aquest em flipa moltíssim. El del Saragossa em mola bastant. No és un club que em caigui especialment bé, l'escut m'agrada. La corona, espero que la simplifiquin. El lleó, suposo que el simplificaran a un sol color tard o d'hora. Potser fan una mica més petit perquè no s'ajunti blanc amb groc, però m'agrada. O el del Reclim, aquest em flipa, tio. A la línia potser més que l'Oviedo, És que els que tenen formes estranyes em molen perquè són molt personals. I aquest està ben fet, a més a més. Aquí les lletres, deixes marge, tens aquest marc, respira. El dia que també simplifiqui una mica la corona, perquè crec que afegeixen verd quan no l'han d'afegir gens. O sigui, podries tirar només en groc i vermell i podries tirar només en groc. I tens dos colors i a la merda el vermell. Però em mola el del Recre, la veritat. El Recreativo de Huelva, top, fàcilment reconeixibles. Exacte, veus? És que mira qui ens estem posant a dalt. Els que es poden... O sigui, el de l'Albacete, el del Mallorca, molt guais aquests. El de la Unió Esportiva Sabadell, està bé. A mi és un club amic que em cau bé. La fletxa aquesta potser és el que em mata una mica, però també és la forma d'unir-ho. Però a mi m'agrada, la veritat, amb la ceba i... Salamanca, el Salamanca, que ja no existeix, no? Moltes coses, una pilota superantiga del mateix color que el del pont, el toro negre amb l'arbre aquest que fins i tot té fruits, serà una pomer o alguna cosa, al fons dos colors, sí, té molta cosa, però prou ben dividit, tal, però bueno, que en el fons és un nom barrufa. El de les Palmes sí que em sembla massa barroc, ho sento, xigrinisqueja una mica. Té masses coses. Les Palmes 6,5, tu la proves en les Palmes? Té com moltes cosetes petites per dins, van unir molts clubs, no sé quina història. O sigui, van agafar com diferents clubs de les Palmes i van crear un Les Palmes, no? Però clar, és que mira, això d'aquí té mil coses. Aquí tens no sé quantes, no sé què. Negre, pam, Unió Deportiva Las Palmes, vale, t'ho compro, però llavors aquí tantes espasetes amb l'escut, aquí 1, 2, 3, 4, 5 escuts, és una suma d'escuts, s'ha de repensar, tio, potser Les Palmes li toca oblidar una mica el cest, no, és que clar, com repenses aquest escut? Perquè clar, el més fàcil és simplificar tot això d'aquí que embruta tant, però llavors et petes la teva història o els teus orígens, però no sé, potser Unió Deportiva Las Palmes pots deixar això... És que no m'agrada, tio. Em sap greu, però no m'agrada. Ei, Bunde Shark! Què hace mi Unión Deportiva Las Palmas ahí? Hòstia, Shark! Bona nit, però has entrat en un moment on estava criticant el teu escut, em sap greu. Estic fent un tier list dels millors escuts, perquè avui hem comentat diferents escuts al meu Twitter
i ha sortit la idea de comentar-los en directe, val? Aquí hem estat parlant d'escuts i al final he dit, quin és el vostre escut preferit? I hem estat parlant molta estona d'escuts, els he anat comentant, però jo us he dit, va, fem un directe. I ara estaven comentant els d'Espanya. El de les Palmes em sap greu perquè és una mica massa recarregat, tio. És massa recarregat. Però clar, com ho simplifiques? Jo crec que és fàcil simplificar per la part de dalt. Aquesta corona no necessita tants colors. Això d'aquí. Son la unión de 5 equipos y uno de esos equipos tiene el nombre de Real. Exacte, Shark. Moltíssima feina en aquest escut, s'ha de buscar un recurs que ho englobi tot, però és projecte molt complex. Estic d'acord amb l'Adrià. Sí que entenc que no et pots petar els escuts, que és el més fàcil per simplificar, però llavors t'estàs petant la teva història, els teus orígens. Això no ho has de fer. Però com pots unir-los? Perquè del fons tampoc es veuen gaire. Llavors, és molt difícil aquest. 1, 2, 3, 4, 5. Els passes aquí, 1, 2, 3, 4, 5 en minúscul i aquí poses les palmes en gran. És molt complicat aquest escut, però em sap greu, Shark, però el deixo a Chigrinsky, que és un suspès. No, mira, va, van a setembre i l'aprovo. I no perquè hi hagi el Shark, sinó perquè veient la feinada que té aquest escut, que és tan difícil perquè han unit diferents clubs i tal, l'aprovem justet. Si té el 5 pelat, perquè és molt complicat aquest escut, la veritat. O sigui, és impossible fer una cosa tan vaga com el del Girona, el del Llagostera, el de la Real Societat o el del Sassuolo. Són preciosos aquests. Però és que, clar, aquí hi ha tants elements que només que simplifiquis la corona i l'escut d'armes de dins, ja millores, teus alguns colors, tal. Però hi ha molta feina, Shark, hi ha molta feina. El del València em mola molt. Em compro la samarreta. És un escut que mola molt. Potser hem de fer el marc de la pilota una mica més contundent, com el del nou Barça, perquè es vegi millor, perquè el ser vermell i groc i la pilota aquest marronet costa que es vegi. El del Valladolid m'encanta. El club no em cau bé, però l'escut del Valladolid em mola molt. Són 2 espases, la corona, i aquí tens aquest escut amb torretes, aquí la bandera vermella, aquí el lila, i molt bé la corona de llorer. Mola molt, i a més, tot blanc i lila, o sigui, funciona molt bé així. Super a favor, tio. El del Villarreal, un altre escut que a mi em mola molt. Hi ha molta gent que li té hate, tio, a l'escut de Villarreal, i a mi em flipa. La corona potser algun dia se simplifica, també el que diem, però a mi aquesta ve baixa, que ratpeneja una mica, em mola molt, tio. I a més, un cercle rodó, però que no sembla un cercle, perquè té aquest quadrat ben posat per aquí dins. A mi el del Villarreal m'agrada, potser més que el del València perquè és més original. Tot i que el del València, insisteixo, que amb el ratpenat així m'agrada molt, molt normalet. El de l'Atlètic Club té molta feina per fer per dins. Ai, no, aviam, tampoc ens flipem, seria sacrilegi posar-lo allà sota. Més que el Leganés i més que el Nàstic, menys que el Racing. Em mola molt l'escut així i tal. Hi ha un redisseny només blanc i negre també, o així, que mola molt. No sé quin tenen ara a Twitter, la veritat. Mira, veus, sí que ho han redissenyat una mica. Collons, tot negre, molt millor. Això és molt millor. Està jugant amb 3 colors només, blanc, vermell i negre. És que mireu, n'hi ha molts. Això ja va ser un primer redisseny que millorava molt perquè simplificava el verd, simplificava el marró. I es menjava el mar que no cal. I al final ho han fet molt bé, tot negre, ja cagar la via. Així pots fer el mar, perquè què els passava? Els que ho havien fet tot marró, hòstia, el mar no és marró. Ho fas tot negre i pots tenir perfectament un arbre negre, pots tenir perfectament l'esglésieta i el mar. I suprimeixes colors, que és molt important. Molt a favor del nou escut. L'escut aquest que surt en aquesta foto és un està bé. Però el nou disseny, aquest d'aquí, a mi m'agrada molt. Sí que equip de moda carrera. A més, un moda carrera amb l'Atlètic Club és molt guai. Perquè seguir la filosofia dels fitxatges, que és molt complicat, mola molt. L'Atlètic de Madrid em sembla un molt bon disseny nou, per tant, equip de moda carrera també. De fet, potser el de l'Atlètic m'agrada més que el del Saragossa i l'Oviedo o què? Sí, però menys el del Recre és que em flipa molt, tio, és que aquests són molt originals, el deixo per aquí. El del Granada em flipa, ho sento molt, perquè sé que us cau malament la Granada, segurament, o jo que sé què. Però és que el del Granada crec que el poso molt amunt, Més que la Real Societat m'agrada molt, però necessita algun retoc. El Granada 2, per què? El de Granada mola moltíssim, Miki, per què no t'agrada? És brutal. O sigui, molt a favor d'aquestes formes així geomètriques, a més amb la pilota que li dona un retoc perquè no sigui tan tancat, em mola molt a mi. 2 i gràcies, per què? No us agrada? Moltes línies. No tantes. O sigui, sí, té les lletres. Granada Club de Futbol i tot el que tu vulguis. Granada Club de Futbol. Però és només vermell i blanc, no té molts colors i les línies no molesten. O sigui, jo trobo que funciona molt bé. Un 8, ei, Lleoni, estic amb tu, gràcies. A més, hi juga el Soldado, sí, que jugui el Soldado li resta 5 punts, no us ho discuteixo. Però l'escut m'agrada molt.
L'escut m'agrada molt. El del Villarreal i el del València com a originals em flipen, el de Valladolid com a original em flipa, però el de Granada trobo que funciona. Però com que no us agrada, el rebaixo, el deixo dins d'on compro la samarreta, Crec que la samarreta de Granada no me la compraria perquè no em mola, però l'escut sí. Què té a baix a l'escut? Té com una rodona. És una granada, no? Fem zoom. És una granada. Puntuarem els escuts sense tenir en compte jugadors o equips. Amb soldado baixa 5 punts. Però, o sigui, amb condicional, amb granado, amb soldado baixaria 5 punts. Però com que no hi ha soldado, ara és només l'escut em mola. Perquè més, mireu el disseny de la pilota, és molt guapo, tio. Segueix amb aquesta cosa així gairebé japonesa, saps? Amb aquesta saps? Molt a favor de l'escut de Granada, de veritat. El del Barça, aviam, em compro la samarreta. Però és que el nou disseny que proposaven és encara millor, tio. A mi aquest em flipa, i ho seguiré dient. A mi aquest em flipa i per mi aquest sí que frega el 10 super heavy. Perquè simplifica molt bé els colors i tota la pesca. I a mi, és que aquí el contorn no sé què, et pots permetre una puta línia recta com aquí. Clac, clac, perfecte, no passa res, tio, no passa res. I en canvi això aquí punxegut seria horrorós. I això aquí, llavors ja fas que estires el vermell, quedaria descompensadíssim aquest vermell. No. Llavors, el del Barça actual m'agrada molt, me'l sento molt meu i tal, però realment està entre el 8 i el 8 i mig aquest així pelat que ja el posem aquí. Però, o sigui, sincerament jo, el del Barça, clar, el poso aquí perquè és el meu i m'agrada més que el de Granada perquè és el meu. Però el disseny de la Granada m'agrada molt. El del Villarreal i el de València m'agrada molt. El del Barça realment és molt original i és molt difícil que quedin bé tantes coses en un escut. Per tant, sí que es mereix realment l'excel·lent aquest, però és que el nou disseny era encara millor, collons. Simplifiques la paleta, que és superimportant, és que mola molt. En fi, us deixo aquí una simplificació prèvia que has de fer del Barça, anem a buscar-la, aviam. Manté el Futbol Club Barcelona, i per tant a la gent li agradava més. La gent deia, si ho haguéssim fet així, sí, perquè manté les lletres no calen. I això d'aquí, bla, bla, bla. A mi, perquè queda descompensat aquest costat amb aquest. Ho veus? M'agrada molt el disseny de l'escut del Barça, em sembla guapíssim. I venint d'on veníem, que sí que els altres escuts, clar, també és una època que tot plegat, però els altres escuts per mi sí que no passen del 6. Són molt barrocs, amb el Cage Marks tan... no m'agraden. No m'agraden, em sap greu. Són molt entranyables alguns, El del 1910 aquest m'agrada. M'agrada. Però aquests d'aquí, amb els cabells aquests així dutxats, i aquest aquí amb el fons negre és infumable. Aquí s'ha de ser fill de puta per treure la senyera, això fa fàstic, són uns cabrons, Però aquí la pilota també no m'agraden. Aquest ja intenta millorar i aquest d'aquí és brutal. O sigui, el salt del 75 al 2001-2002 és una puta meravella. Però, clar, seguies jugant amb dos grocs, que és groc i daurat, seguies jugant amb vermell i grana. El salt, el que proposaven ara, és que era una puta preciositat. I era un salt normal podent tapatar les lletres, ja no les necessites. Però bueno, molt bon escut el del Barça, Les coses com són, a mi m'agrada molt, la veritat. Els cabells aquí dutxats, us ha agradat això, El del Betis mola. Però sí que a la vegada potser m'agrada més el del Mallorca o el del Albacete o el del Llevant, menys que el de l'Almeria. És que el de l'Almeria em mola molt, però saps què passa? Que em mola perquè d'equips que vagin de verd n'hi ha molts pocs. I per tant, estic molt a favor d'un escut que juga amb el color verd. Però també hi ha una simplificació important per fer, perquè al final, molt daurat la corona, doncs em quedo abans amb el de l'Almeria i el del Celta. I el de l'Oviedo, el deixo aquí. Per sobre de l'Atlètic. Cádiz. Un altre triangle ben solucionat. Està bé. Aquest d'aquí és raríssim. Això no és mexicà, l'Ocamp. Em mola bastant la forma, El deixarem en un barrufa, però bueno. El del Cartagena, hòstia, és que té un submarí i tot, tio. O sigui, el submarí jo l'he de provar. Em mola molt el submarí. És com que té realment 4 parts. La corona, això amb una altra torre, la part aquesta blanca-negra i el puto submarí, tio. El deixem aquí en un barrufa, però em diverteix. El de l'Alcorcón, un altre que juga bé amb aquesta forma, Ada Colau per aquí, 71, això algun dia ho milloraran, és un està bé però sense més. El del Castelló també em mola bastant, però el deixarem també a l'alçada d'aquí. Mira, el negre queda ben posadet, m'agrada bastant el del Castelló, la veritat. Joan, busca Hércules Escudo Centenario. Això, és això! Clar, s'han quedat només amb la part de dins. Mola bastant. S'han quedat només amb la part de dins. Potser arribarà el dia que es podrà empatar l'home, posar això al mig i fots un cercle groc, un cercle blau. I l'escut al mig, però molt més gros. Què?
Es podria provar alguna cosa així. Aquest mola bastant, quedant-te amb això. Si hi ha dues opcions, quedar-te amb la rodona o quedar-te només amb això. Potser aconseguir la rodona és treure la persona, clar, però és que estàs traient l'Herculano i l'escut al mig. No ho sé, clar, que entre la persona, però han mantingut la... No em desagrada gens, la veritat, mola bastant aquest, Alejandro. Llavors, això és cultural d'Euresa, no em desagrada, però el deixarem a Nom Barrufa. El del Depor és un altre escut que mola bastant. És que, saps, l'avaneja una mica, així rodonet. Aquest sí que té corona, però també té així la bandera. És un escut molt guapo. El de l'Eibar a mi em flipa moltíssim. El de l'Eibar, per mi, arriba aquí. Perquè és molt senzillet. És una forma pseudotriangular, però que ja és molt més maca que només un triangle, perquè té això així, recull bé la pilota, té una creu i posa SD Eibar. Pim-pam. 5,5, Alejandro? De debò? Bueno, doncs va, el baixo una mica. Molt bàsic i molt blanc. Què faries? Però tot blau no. Clar, això blau i això blanc no. Però és que a mi em mola el de l'Eibar. Però mira, entre el del Saragossa i el de l'Eibar em mola molt el de l'Eibar. Girona millor escut, sí, ei, Gatxalot, bona nit. Sí, el del Girona és una brutalitat. El de l'Elx és una cosa rareta, també és forma curiosa, que és entre Nom Barrufa i ja està bé. Potser el deixo per aquí. I el de l'Espanyol és un bon disseny, té molt de potencial. Sí, crec que li falta alguna cosa per ser molt més bon escut. Té molt potencial el de l'Espanyol. Aquest ja és nou, no? Mira, espera, quin em surt aquí? És que ja l'han renovat llavors. Quin surt aquí? Ja està millorat. La corona aquesta, veus? El que dèiem abans de simplificar corones. Com a mínim el primer... L'Espanyol està molt bé, com a mínim el primer d'aquest tàller. Vols dir? Tant? O sigui, la veritat és que veient-lo ara de prop sí que està bé, la veritat. Sí que l'han millorat molt. Clar, és que veníem de coses molt més lletges. És de les corones més maques que he vist, perquè està molt simplificada. Jo quan parlo de simplificar corones, un o dos colors, parlo d'això. Realment està molt bé de l'Espanyol, Hem d'acceptar que és equip de moda carrera. Part alta, A la línia de Llevant Albacete, Està per aquí. El del Corcón em sembla molt bo, 3 colors, simple i molt millor que l'anterior. Arim T4. A mi m'agrada molt. Mira, anem a retocar ara. Ja els tenim tots posats, no? Aquí teniu el resultat final, Girona, Llagostera, el 9 de l'Alavés, tot i que m'agradava l'antic. L'Osasuna em mola molt. La Real Societat el dia que la robin serà ja un 15 de 10. M'agrada molt el Valladolid i quan l'heu vist monocromàtic amb el fons lila em mola molt. El del Villarreal i el de València m'agrada. El del Barça, el meu Barça, m'agrada molt. Un disseny complicat i més d'on veníem. Va ser una gran modernització aconseguir aquesta forma. I el nou escut era collonut, jo seguiré dient. El de Granada m'agrada molt, no sé per què no us agrada. El del Mallorca i l'Alavés i el Llevant em molen. L'Espanyol, insisteixo, la corona molt bé. L'Almeria amb el tio de Mojácar funciona molt bé. El del Celta, una forma molt complicadeta, m'agrada molt. El del Recre, el nou de l'Atlètic de Madrid molt top. Betis, Oviedo, Eibar, Saragossa, tal. El del Madrid, insisteixo, no és perquè no em caigui bé el club, és que el disseny té potencial però li falta un algo. Els queda sempre muy castizo, tio. O sigui, mira el Corcón, té els mateixos colors en el fons, aquest groc, el blau i tal, però la forma és com molt més entranyable, saps? El Madrid té com un algo que no m'agrada en el tipus de tipografia, perquè en el fons és tipografia però forma part de l'arquitectura de l'escut, no m'acaben d'agradar aquestes lletres. El del Lleida realment potser ha quedat molt amunt perquè és molt difícil que quedi bé una cosa tan complexa, però com que és complicat el deixo amunt. El del Castelló, tot i així, potser el pujaria. Apugem una mica el Castelló o què? És que em mola bastant, El de l'Hèrcules i el del Sabadell, molt bé. Tenerife. Jo veig bastant bé com ha quedat ara, I el del Getafe em barrufa una mica, de fet, o sigui que gairebé que el posaria a estar bé, perquè insisteixo que la forma m'agrada, però el problema és que els elements de dins són puta merda. El del Huesca tenia potencial per millorar, el del Múrcia, aquests triangles és complicats que quedin bé, però poden millorar. Tot i així potser el del Múrcia l'acabo baixant. He començat a posar el Múrcia molt amunt, No em desagrada, però l'acabo baixant, va. Ho deixo així, nois, ho deixo així. Què voleu fer? Perquè potser ara feu un altre tier list, tardarem la putíssima vida, tios. Un Catan, diu el Lleònia. Doncs al final vam decidir fer algun tier list sobre menjar i si us porteu bé i deixeu també almenys 10 likes en aquest vídeo, us portaré el resum del tier list sobre fruites i verdures on el pitjor nivell era mandarina i el penúltim cafè. Aquí teniu el per què. No, calent i amarg, caca.
Per tant, cafè és de les pitjors coses del... Molt bona olor, segons com, però pel gust caca. I la mandarina és la meva kriptonita. La puta olor de mandarina a arcades. Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena.